Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor president. Diputados, por favor. Senyor president, no considera vostè un insult a la intel·ligència considerar el treball d'oposició, qualificar el treball d'oposició que estem fent com un insult? Això és una pèrdua del nord. Però, en tot cas, la pregunta és molt clara. Pot afirmar, senyor president, de manera solemne i clara, en aquesta cambra, davant tots els valencians i valencianes, que des que vostè és president de la Generalitat Valenciana mai ha acceptat un regal en consideració de la seva funció per a la consecució d'un acte no prohibit legalment? Aquesta és la pregunta. La pregunta és simplement eixa, sí o no. I és bo que ho diga així, en esta cambra, i no en altres foros. Seria convenient per evitar qualsevol sospita que preocupa a moltíssims valencians i que nosaltres, fent un paper constructiu de l'oposició i que vostè ha confós en uns insults. Ens preocupa realment eixa deriva de perdre el sentit de la realitat que té vostè com a president de tots els valencians. Presidente del Consell. No.